Hola, bona vesprada. Moltes gràcies per l'assistència. Voldríem primer que tot agrair a Xavi l'organització d'aquest event, d'esta xerrada i bueno, tota l'ajuda que ens ha oferit tots aquests dies. És un plaer sempre treballar amb ell. Després també agrair la participació estel·lar del mestre Carlos Apellàniz, que ja el conegueu bé perquè treballa en aquesta casa i l'heu de cuidar molt bé, per favor, perquè vos té que durar molts anys. Este gran pianista per lo menos té que estar tocant als 80, 90 i si pot ser 100 anys. Bueno, res, després d'estos agraïments, bueno, voldria començar presentant a una persona que m'ajudarà avui. És una convidada molt especial perquè coneix molt millor que jo l'obra i també la vida i la història d'aquest compositor que és José Evangelista. Vos presente a Matilde Asencio. Bueno, Matilde, està bé Mati? Pues Mati és la muller, és la dona de José Evangelista i ella ens va ajudar perquè la primera part del... Per favor, Mati, assentat, ho digués. Sí? Sí? Pues bueno, pues entonces mira, te doné un micro i així ja estem igual. Anem a començar parlant un poc sobre qui era José Evangelista. Pot ser així, no m'ho sona molt, als més menuts pot ser, o inclús als més majors, perquè s'han tocat obres d'ell en cicles de música contemporània o al Palau de la Música, però ell ha viscut tota pràcticament la seva carrera professional molt lluny d'ací. Ha viscut en Canadà, en Montreal, una ciutat que està a l'altra banda de l'Atlàntic. Allí és molt volgut i molt, molt, molt reconegut. Se li va donar el Premi César Gran a tota la seva carrera, que és un premi molt important d'allí. Ha sigut professor emèrit de la Universitat de Montreal i va ser compositor en residència de l'Orquestra Simfònica de Montreal, que és l'orquestra més important de Canadà. Però ell va néixer així al costat. Va néixer al carrer de l'Almirall, si no m'equivoque. No, el carrer de... Ai, com se llama? No, el de l'Almirante vivió després, però la calle de... Ai, la que està a la Generalitat. Molt proper del Palau de la Generalitat, del carrer Cavallers. Molt proper del carrer Cavallers. Doncs com Mati ho coneix molt millor que jo, ella vos dirà exactament com van ser els seus primers anys de vida. I si el micròfon no me oís bien? Sí? Bueno, yo estoy totalmente de acuerdo con eso de la interpretación estelar, pero para los dos y para todo el trabajo que han hecho, no solamente por esto, sino que yo los he oído grabados y en fin, lo de la interpretación estelar, pues es exactamente lo que me parece, ¿sí? Y se lo agradezco muchísimo. Yo os contaré un poco de cómo José llegó a ser compositor. Hace unos pocos meses yo me encontré en unas cajas que tenían juguetes de José de cuando era pequeño, me encontré un diario de él cuando tenía 14 años. Ese diario yo no lo conocía, yo conozco todos los otros diarios de él, pero ese estaba allí dejado por lo visto muchos años y no sabía ni que existía. Empecé a leerlo, claro, me encantó ver que hablaba pues de la vida cotidiana, el tiempo que hacía, si iba a los partidos de fútbol y cosas así. Y hablaba mucho de la música. A los 14 años él contaba siempre hacer conciertos de la Filarmónica, que existía, había ido, qué le había parecido el programa, cómo habían tocado los intérpretes, qué libros leía, qué discos compraba, o también, en fin, qué clases tomaba, si le había ido bien o mal, y otras cosas. Y me llamó muchísimo la atención una página en concreto.
Cuando José tenía 7 años empezó el piano. Su madre, que era una pianista aficionada, que tocaba con buen gusto, intentó que su hija mayor se interesara por la música y no funcionó. Lo intentó con su hijo segundo y tampoco funcionó. Y cuando años más tarde nació José, dijo, este no se me escapa, que con este seguro voy a conseguirlo. Y sí, él se sentaba al lado de su madre y la oía tocar y a los 7 años empezó a estudiar piano. Más tarde tomó clases con mi padre, Vicente Asencio, que era compositor, clases de armonía y de orquestación, y algo de composición. Pero paralelamente estudió ciencias físicas. Porque, en parte porque parecía difícil vivir de la música en aquel momento en España. Y estudiando física, cuando terminó la carrera, fue al CERN, que era el centro, que es el Centro Europeo de Investigación Nuclear, que está en Suiza, en Ginebra. Nos casamos. Perdón, es verdad que es mejor idea con un micro. Bueno, llegamos al CERN y allí era una época, él allí aprendió realmente informática. Era la época heroica de la informática en la que un ordenador era una habitación en la que se entraba y estaba toda llena de armarios con fichas de papel y eso eran los programas. Así que si se caían las fichas, pues había que volver a empezar. No tiene nada que ver con lo que es hoy en día un ordenador. Pero en fin, él allí aprendió y trabajó y tal. Pero cuando había pasado un año, España salió del CERN. Entonces, todo el grupo de investigación de la Universidad de Valencia, que habían ido con José, era parte de ese grupo, a Ginebra, se encontraron sin trabajo. El grupo se disolvió porque no había financiación y todo el mundo intentó buscarse la vida. Entonces nosotros, por casualidad, él tuvo una entrevista y consiguió un puesto como informático para el gobierno de Canadá. Así que nos fuimos a Canadá. Y estuvo trabajando un año. Eso fue en el año 69. Pero era imposible trabajar durante todo el día en informática y al llegar a casa empezar a componer. Eso, al cabo de un tiempo, vio que era imposible y tomó la decisión de dejar ese empleo y dedicarse a la música. Para eso nos mudamos a Montreal y allí estudió en la universidad, primero un máster, luego un doctorado y ya. A partir de ahí es cuando empezó su carrera de compositor de manera ya decisiva, digamos. Pues eso es lo que os quería contar. ¡Uy! Gracias. Moltes gràcies, Mati. Vols quedar-te així al meu costat? O millor des de baix, com vulguis. Perfecte. Després igual te crida altra volta, eh? Bueno, establert-se en Montreal, conforme vos ha contat Mati, i gràcies a la relació amb altres compositors, ja des de la seva etapa en Madrid, Luis de Pablo, que era un gran compositor espanyol, li va fer una recomanació que l'acompanyaria tota la seva vida. I és que per composar música, per entendre la música d'avui en dia, calia entendre també la música d'altres continents, d'altres cultures i d'altres països. I això a José li va semblar molt interessant. I durant tota la seva vida es va dedicar a estudiar músiques d'arreu del món. La primera d'elles, i més important, va ser la illa de Bali, la illa també de Java, que són dues illes que hi ha al sud-est asiàtic i que, junta amb moltes altres, molts milers d'illes, formen el país que és Indonèsia. En l'any 1976 realitzaren un viatge, Mati i José, junta amb un altre compositor amic d'ells, que era John Ria i la seva parella,
y comenzaron a estudiar la música del gamelán. Este es un cómic que van editar en Montreal, on explica toda la seva vida com si fora una aventura, perquè és una aventura la seva vida, és aixina. I és un còmic que han llegit tots o gran part dels xiquets de la província de Montreal i de Quebec. Així ens explica un poc què és allò del gamelan. Un gamelan, la paraula gamelan vol dir orquestra, conjunt instrumental, però és un conjunt instrumental diferent al nostre. El seu conjunt instrumental té instruments de metall, com si fora el vibràfon, també alguns de fusta, com si foren la marimba, gongs que tinguem ací darrere, i els toquen les persones que conformen la comunitat, el poble. Però també hi ha gamelans que depenen pues, dels palaus, dels sultans, i estan arreu de la vida quotidiana de la gent. Este gamelan no és un gamelan d'Indonèsia, sinó que va viatjar des de Bali hasta Canadà, hasta Vancouver primer, i després, gràcies a la gestió de José Evangelista, va acabar en la Universitat de Montreal, i així sona el gamelan. Si es fixeu, hi han com diferents etapes, diferents extractes. L'extracte més greu de tots seria com un arbre, serien les arrels de l'arbre, són els gongs. Val? Anem a fer un xicotet exercici perquè participeu vosaltres i anem a reproduir eixe extracte, eixe primer pas per a comprendre l'estructura d'esta música, que anem a anomenar-lo, o conforme s'anomena en la etnomusicologia, colotomia. Que no vos assuste, que no és difícil. Necessitem quatre persones per a tocar quatre gongs. Mira, ja tenim un. Ai, Xapi, arregla això, veig qui puja. A veure, ara, com ha sigut el primer, pots triar el gong que més t'agradi. Este és el més gran. Molt bé. Necessitem algú més? Xapi és el que selecciona. Jo te diré quan tens que tocar. Ah, sí, que... A veure, el Xapi és que està organitzant-ho. Xapi seleccionarà. Ella s'ha triat el gong, ella ho té. Molt bé, bueno, ja tenim tres i un quatre. Com que... Com el diuen? Nicolás. Bueno, Nicolás ja s'ha triat el gong, el més gran, que es diu el gong Akeng, molt bé. I a vosaltres com vos diuen? Ángela. Diego. Marcos. Molt bé, doncs podeu triar el gong que més vos agrade. Estos tinguem, mira, una massa, molt bé. Una altra massa tensa i baix i podem agafar ara pues, dos, una i l'altra. Una per a cadascú. Molt bé. Bueno, així el que mana és Nicolás. Ell és el jefe, perquè toca el gong més gran, i el gong més gran es diu el gong Akeng. I aquest gong Akeng és el que distribueix tota l'estructura de la música. Anem a donar un colp en aquest gong i tens que tocar... Sí, digues. Tranquil, jo te diré quan tens que tocar, i així no fallarem mai. Ai. Molt bé, doncs aquest gong és el que mana de tots. A partir d'ací, els altres tres gongs van a marcar, en concret, per exemple, l'agut en els temps que són impars. 1, 3, 5,
7. ¿Val? Perfecte. El segon, en ordre de agut a greu, marcaria en el 2 i en el 6. Ok. El 4 seria per a tu. I al final de tot, el gong aquest. Ok. Anem a escoltar este joc entre l'agut i el segon més agut, que seria 1, 2, 3. Molt bé. Val? Això funcionaria com una unitat. Ara li afegirem el teu colp, que és el 4. I seria 1, 2, 3. I ixe 8 va ser el teu, que te'l marque jo. Vale? Anem allà. Tu estàs a punt? Molt bé. Vale, i anem allà. I ho repetirem això moltes vegades. Vale? 3 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Molt bé. Molt bé, un aplaudiment per a ells. Bueno, moltes gràcies, això ha sonat fantàstic i esta seria la estructura de la música i el que sentirien tots els intèrprets per a no perdre's i per a saber on estan. Cada volta que sona el gong més greu, això vol dir que ja hem complit un cicle, val? I funciona un poc diferent al nostre compàs perquè està sempre al final, no està al principi. Després, els instruments més xicotets de llàmines, així necessitaríem, per a fer un altre exercici, dues persones ja d'una edat, ja que siguin més majors, que tinguin uns estudis, perquè ja tinguem que llegir un poquetet la música i és un poquet més complexa. Si voleu, els mateixos que havíeu pujat, dos de vosaltres podríeu provar aquest exercici? Molt bé. Aquest exercici l'anem a anomenar Kotekan i consisteix en una imbricació rítmica. Què vol dir això? Anem a generar un ritme que pareix complicat. Ai, pots? Molt bé. Bueno, si voleu, se poseu un en el vibràfon i l'altre en la marimba. Teniu les partitures? Sí? Espera. Ai, vols que t'aguanti? Ara vos dono jo baquetes. Una per a tu, en una és suficient. Tinguem com vos dient, per favor? Miguel, molt bé. I Xema. Molt bé. Pues Xema va fer la veu de dalt i Miguel la de baix. Anem a fer només que el primer patró, val? Si voleu podeu tocar només les notes que tenen el cap de la nota. I les que estan sense cap, que només està l'aplica, ixes o no les toqueu o també un bon recurs seria tocar-les sobre la cama, sobre el genoll, perquè no sonaren. Val? De forma que podríem fer, doncs per exemple, amb la làmina, o en cada cas, que sí. Val? Xema, podries tocar la primera veu, per favor? Miguel, la segona sonaria. Molt bé. Molt bé. Anem a tocar en el 2. I ara si tocaim els dos junts, 1, 2, 3 i...
Bravo, perfecte. Si s'heu fixat, han construït un ritme que si el tocarem molt de pressa seria molt ràpid i molt complicat, imbricant, combinant els dos ritmes. Això es diu cotecant. Moltes gràcies, un aplaudiment per a ells. Moltes gràcies. En la primera obra que hem tocat, el primer moviment que hem tocat, que es diu Go, com avant, anem, hi havia un tractament pràcticament igual, en un altre ritme, però era el mateix sistema de cotecant. I el tocava Carlos perfectament, perfectament imbricat i perfectament tocat. Em sembla que és el compàs 8, veritat, Carlos? Podries tocar aquest compàs per a que l'escoltaren, per favor? Un aplaudiment per a Carlos. Així, el que ha fet el compositor és agafar un ritme amb la mà dreta, un ritme amb la mà esquerra i combinant-los, seguint este sistema del cotecant de Bali, construir un sistema rítmic més complex. Seguim. Això és un exemple de gamelan un poc diferent al que hem vist. Este veurem que es pot caminar. Es diu Beleganjur, en concret està en Barcelona, en l'ESMUC, i és un gamelan que s'utilitza per a les cremacions en Bali, que són de culte hinduista, amb algunes matisacions, però es gasta aquest sistema quan tenen que acompanyar a un ofici fúnebre i al final d'aquest ofici pues, hi ha una pira de cremació. Vegem que hi ha una colotomia, que si no es veu en la imatge, que l'executen els gongs, la forma que hem fet a primera hora, i després la resta d'instruments no estan afinats, val? I caminen per acompanyar este soterrar. Però en els exemples que hem vist a primera hora, la diferència és que hi havia una melodia. I així ve la primera conclusió, el primer principi fonamental que extrau Evangelista de la música del gamelan. I és que amb una sola melodia podien conformar un sistema molt complicat. Això se li denomina heterofonia. La heterofonia ha sigut practicada també així en Occident, durant l'edat mitja, durant el Renaixement, i és una pràctica que no és que sigui autòctona d'un lloc o d'un altre, simplement consisteix en agafar una melodia principal, que se li pot denominar cantus firmus, com es deia a l'edat mitja, o supermelodia, i a partir d'ahir, modificant aquesta melodia poquet a poquet i sonant al mateix temps la melodia principal i les seues modificacions, aconseguim que la música tinga un efecte certament complex. Això és un monodrama d'Evangelista on anem a escoltar aquest efecte de heterofonia. Hi ha una soprano que va a cantar la melodia principal i amb els instruments de percussió, amb el vibràfon, anem a reproduir aquesta melodia, però anem a veure que no és d'una manera sincrònica, sinó que està com desplaçada i que prolonga algunes notes, li dona ressonància a algunes notes de forma que van fundint-se unes amb altres. Mis ont passé, l'om
plus que la mort. Plus rien à me dire. Va cantant la melodia principal i el vibràfon va deformant-la d'alguna manera, val? I això crea un efecte d'esta manera, són dos veus, però amb moltes veus de certa complexitat i que podem crear música certament complexa, mai millor dit. Val, abans de passar al següent punt, anem a escoltar una peça, un moviment de la mateixa peça que hem tocat abans, que es diu Interplay, i anem a escoltar aquest efecte d'heterofonia en el joc del piano i el vibràfon. Vos l'explique primer perquè sapigueu un poc el que aneu a escoltar i així ja aneu un poc previnguts. És una melodia que repeteix tres vegades. La primera vegada veureu que el vibràfon extrau algunes notes del piano i les prolonga. La segona vegada toquem els dos junts, pràcticament la mateixa melodia a l'uníson. I la tercera vegada anem a, com si diguem, anem a emborronar-la, anem a empastrar-la amb altres notes, amb altres acords, amb altres vibracions. Aleshores anem a escoltar una cosa que pareix que siga molt distinta, però al final és la mateixa melodia. Este moviment es diu cristall.
que cada vegada se sumava més ressonàncies, més acords, més notes distintes i anaven creant complexitat. Molt bé, anem a passar a un altre país. Un altre país que també van visitar Mati i José, que és Birmània. Actualment anomenat Myanmar, però el coneguem per Birmània. Voldries, Mati, contar-nos sobre el vostre viatge a Birmània i sobre la figura del pianista Uko Ko, que és l'home que està junt a José? Pues, Birmània és un país molt interessant per a la música i la música de piano particularment perquè era una colònia inglesa y el rey de Birmania recibió como regalo un piano de alta calidad. El rey lo puso inmediatamente a la disposición de sus músicos reales. Claro, la música birmana es una música de principalmente, igual que en Indonesia, hay un círculo de tambores afinados, hay también un círculo de gongs, y ahí es una música, en cierto sentido, tiene esa característica de las músicas del sudeste asiático, de conjuntos de percusiones afinadas. Entonces los músicos de la corte empezaron a usar el piano como si fuera un instrumento de percusión, incorporando el repertorio tradicional a este instrumento. Empezaron a tocarlo con dos dedos. Después añadieron y desarrollaron en el piano una técnica para tocar su música tradicional. Así que el piano birmano suena muy raro. Parece, en fin, otra cosa. A José le interesaba mucho este piano y en los años en que tenía posibilidad de viajar, años sabáticos que existen bueno, yo creo que ahora existe aquí también, pero en aquel momento en las universidades de América cada 7 años se podía tomar uno para investigar o para aprender otras cosas. Y fuimos a Birmania, fuimos varias veces. Era bastante difícil porque Birmania era un país cerradísimo por razones políticas. Bueno, es un país que sigue teniendo muchísimos problemas políticos y muchísima represión. Entonces, no había casi nada de turismo en aquel momento. Estoy hablando del año 80. Conseguimos un visado, pero ese visado nunca nos llegó, así que nos dijeron que podíamos ir, pero en realidad no podíamos ir. Cuando llegamos a Bangkok, en Tailandia, entonces nos contestaron que finalmente no se sabía si podríamos ir o no. Bueno, complicadísimo. Finalmente nos lanzamos a ir con un visado de turista que solamente permitía una estancia de una semana, pero tuvimos la suerte de coincidir con un simposio de piedras preciosas, porque en Birmania es un país de los más productores de piedras preciosas. Los antiguos birmanos muy ricos empedraban los caminos de sus jardines con restos de rubíes, para decir hasta qué punto las piedras preciosas abundaban. Entonces, como había esta especie de simposio de comercio de piedras, pues no había avión para salir. Nosotros conseguimos una carta de no me acuerdo, era de, así, de la agencia de viajes, diciendo que no nos podían vender billetes de salida. Como pudimos prolongar la estancia gracias a esto, José tomó contacto con Uko Ko, que era una especie de tesoro nacional. Y con él estudió piano. Al siguiente año sabático volvimos a Birmania, pero ya para estudiar más tiempo. En fin, tuvo muchas clases. Y Uko Ko vino también a Montreal, invitado por José, y disfrutó muchísimo de utilizar un piano buenísimo que había en una sala de conciertos, y grabaron un disco que José produjo. Y bueno, pues fue una relación muy especial. Realmente, para José, extraordinaria. Fue una suerte, un privilegio tener
a este maestro. Pues nada más. Muchas gracias, Mati. Iba a decirte que justamente había traído unos ejemplos de este mismo disco. ¿Sí? ¿Sí? Los vamos a escuchar. Res. Eso sería un ejemplo de, no de piano, sino de patalá, que es un xilòfon típico de Birmania. Y él va a tocar la mateixa persona que después va a tocar el piano, que es este hombre, es Ukoko, que es un gran virtuoso. Si que anem a escoltar esta cançó en el xilòfon de Birmania, que es la patalá. Es diu de Golden Mandalay, ¿no? Que es la ciutat, una ciutat important del nord de Birmania. Escoltar la mateixa cançó de Golden Mandalay en la versió del mateix intèrpret però al piano. Destacar una característica d'aquesta música és la ornamentació. Ella ornamenta profundament tot el que és una melodia principal. Segurament aquestes melodies no les coneixerem i no ho podem apreciar, però ara anem a posar una melodia que tot el món coneix, que és When the Saints Go Marching In, la cançó popular americana, tocada per este pianista, Ukoko, i va fer una versió ornamentada d'eixa melodia. I jo particularment, i més tinguent així a Xapi també, a mi això me sona a jazz, però a jazz de Birmania, d'alguna manera. Pues com vegeu, se feu una idea de la melodia original i com ell l'ha variat i l'ha ornamentat. Pues este recurs José també el va gastar en les seues obres i en concret en una obra titulada Monodies Españolas, que com el seu nom indica està construïda a partir de cançons populars d'ací d'Espanya, perquè ell era un gran amant de les cançons populars i se conserven ja en el seu arxiu moltíssims cançoners d'ací de moltes regions d'ací de la península ibèrica. Vaig a tocar-ne una que es diu Sonada de Jeremies, que ve d'Eivissa. La Sonada de Jeremies es toca amb una jeremia, que és un instrument de canya i com una olor té dos xicotets tubs amb uns poquets forats, per tant és una escala també pentatònica la que s'utilitza en esta cançó. A veure si vos recorda a la música de Birmania. Esta música, que en principi pareix molt asiàtica, de fet pareixeria un gamelan, és de l'illa d'Eivissa, també és pentatònica. Ara veurem un fragment d'una altra peça que es diu Valencianes,
que és una peça d'una cançó del costat del meu poble, de Fortaleny. És un poble molt xicotet on es canten unes cançons a l'aire sense acompanyament rítmic, i així Evangelista el que fa és adaptar la cançó popular de València a la tècnica de Birmània. Això seria la primera part de la cançó i com vegeu també està profundament ornamentada i el que fa és, sobre la melodia popular, extraure una línia molt més complexa. Encara anem a escoltar un exemple més de la influència del piano de Birmània, de la primera peça que hem tocat, també Interplay, el seu tercer moviment, Curs Do, és un gran solo de piano acompanyat per la marimba. Aneu a veure com Carlos toca fantàsticament eixe gran solo ple de melismes que per algun moment sembla música com dels àrabs, val? Del nord d'Àfrica. Espero que us agrade Curs Do de José Evangelista. Plaer tocar en Carlos, i a més he de dir una cosa que hem caigut ara mateixa, i és que, a no ser que hi hagi alguna interpretació que no tinguem controlar, és l'estrena en Espanya d'esta peça, la que estem fent, no s'ha tocat mai en... Així. Bueno, mira, és una efemèride que podem contar.
Gracias. Molt bé, continuem ja per a concloure. Hi han altres qüestions a comentar de la vida i de l'obra de José Evangelista, però per no extendre-nos molt, pues anem a tancar ja. Va tindre influència de molts compositors que foren companys seus, grans amics, baix un nom del grup de Les Evenements d'UNEF, no sé si ho ha dit molt bé, però serien Els Events d'Allò Nou, val? I el formaren el seu gran amic Claude Vivier, un compositor de també renom internacional, la directora Lorraine Villancourt i després també el ja anomenat John Ria. Val? Serien uns compositors que formaren una societat de concerts on estrenar les seues obres, però si voleu saber més sobre Els Evenements d'UNEF, anem a publicar un llibre sobre Evangelista i allí podem trobar més informació. Avui simplement anem a donar unes xicotetes notes, al igual de la seva participació en els cursos de Darmstadt, una important cita de la música contemporània en Europa i en el món, on va conèixer grans artistes de l'època com Morton Feldman, va tindre relació epistolar també amb Gheorghe Ligeti, qui en diverses ocasions va lloar a Evangelista. Per exemple, si tinguem una carta de l'any 91, si no m'enganye, sí, en la qual li expressa l'enhorabona i el que li havia agradat la composició de les monodies espanyoles i també d'una peça molt important del seu catàleg, que és Clos de Vie, una peça per a conjunt instrumental. Després també, anys després, en una entrevista en un periòdic, tornava a citar a Evangelista com un dels compositors amb més personalitat dins dels que ell considerava en el panorama de la música contemporània, la qual cosa és molt a dir, vinguent d'una personalitat com Ligeti. Hi haurien altres tradicions que Evangelista va estudiar, com la tradició de Xina. Va estrenar una peça Ho Ching a Xangai i va treballar amb instruments xinesos com el guzheng i el yangqing. Hi haurien altres tradicions també, val? Orient Pròxim, podríem parlar, pues, a banda de la música espanyola pròpiament dita, d'influències africanes en alguna de les seues obres, i seria molt interessant poder tractar això en més calma, però m'on aniríem molt del que és l'extensió d'esta classe. No voldria deixar d'anomenar que va ser compositor en residència de la OSM, de l'Orquestra Sinfònica de Montreal, que és una orquestra molt important allí. Així el tenim junt al gran director Ken Nagano, que era el titular d'esta formació durant aquells anys, i també Sami Musa és alumne de José Evangelista i és un alumne molt destacat junt a altres com Anna Sokolovich, per exemple, com Simon Bertrand. Són alumnes que han fet una carrera nacional a Canadà molt important, perquè José, a banda de ser un gran compositor allí, va ser un gran pedagog també. Per últim, volia mostrar-vos una gravació que hem fet de l'última obra, podríem dir, de José, que va ser un concert per a marimba. És del 2017, o sigui que té molt poquet de temps, i hem fet una versió per a un conjunt instrumental reduït de quartet de corda i quartet de percussió. Vull mostrar-vos-la perquè estem editant-la encara té hasta la claqueta i tot, però bueno, estem treballant amb ella i volia mostrar un poquet del seu resultat perquè és una obra molt important del seu catàleg per a percussió. Així que vos mostre el concert per a marimba de José Evangelista, el tercer moviment. Thank you.
Bueno, pues este. Así es. Así es. Pues este seria el tercer moviment fins la cadència i bueno, tot este material va estar en obert en YouTube, podeu consultar-lo a partir del mes de maig i com ja us he dit abans, també hi haurà una publicació escrita que contarà pues totes els apartats de la biografia del compositor, de la seva influència d'altres cultures i pues un xicot de comentari de les obres que avui heu pogut veure. Per a concloure ja l'event, pues anem a tocar ja l'últim moviment de la mateixa peça, Interplay, que bueno, que la veritat ha sigut un plaer poder tocar amb un pianista de la talla de Carlos Apellániz. No me canse de dir-ho perquè és veritat. Vaig a donar-li el micro a Carlos perquè clar, tot és tocar, però alguna cosa també hauràs de dir. No, jo no sé què dir, la veritat, però bueno. Simplemente que también es un placer para mí estar contigo, contribuir y colaborar en el trabajo que has hecho fabuloso de este grandísimo compositor, José Evangelista. Tuve ocasión de conocerlo en el Festival Ensemble, haciendo una obra de orquesta de cámara con el grupo instrumental. Hablo de hace muchos años, sería el año 98 del siglo pasado, que se dice pronto. Y la verdad que también he trabajado las monodías de piano, que son fabulosas, fantásticas, pero todavía lo he conocido aún más si cabe gracias a tu labor. Así que enhorabuena y el placer también es mío de estar aquí con todos vosotros. Bueno, pues muchas gracias, Carlos. I res, ja despedir-nos pues, donant les gràcies a Mati. Un fort aplaudiment per a ella per la seva participació. I com no també pues, a Xapi per ajudar-nos i per l'organització de l'event.